Neix el Hub Cambra Digital. La Cambra de Barcelona va inaugurar dimarts 16 el nou Hub Cambra Digital, que tindrà com a objectiu contribuir a millorar la competitivitat i incrementar la productivitat dels emprenedors i pimes del territori a través del foment de la transformació digital. El nou Hub comptarà amb una superfície de més de 500 metres quadrats i estarà ubicat a la segona planta de l'edifici central de la corporació, situat a l'Avinguda Diagonal 452. El Hub Cambra Digital serà un espai divers, polivalent i tecnològic que actuarà com un element de dinamització i d'integració de diferents línies d'actuació que la Cambra de Barcelona té en marxa. El nou espai promourà que les pimes i emprenedors incorporin les TIC, la innovació i la internacionalització en els seus plans de negoci amb la finalitat que puguin afrontar amb més garantia els reptes presents i futurs de la transformació digital. La nova planta estarà formada per un auditori polivalent, una àrea de coworking oberta a emprenedors, start-ups i pimes del territori, un espai exterior i interior dedicat al networking, una àrea de back-office totalment equipada i diverses sales de reunions de diferents mides dotades d'equipaments tecnològics d'última generació per tal d'oferir els serveis avançats per als coworkers i les empreses. De fet, el nou espai neix adaptat a les necessitats actuals i compta amb sistemes integrats de videoconferència i retransmissió per a la celebració de webinars i conferències en streaming. Rellotge intel·ligent de Facebook. Facebook està desenvolupant un rellotge intel·ligent que planeja llançar el 2022 i que estarà centrat en els missatges mitjançant els serveis de la xarxa social, a més d'oferir funcions de salut i forma física, segons han revelat quatre fonts al portal de tecnologia nord-americà The Information. El dispositiu estaria basat en alguna versió d'Android no especificada o algun sistema propi. La variant mòbil d'Android que utilitzen algunes marques es diu Wear Us i la seva última versió, la 2.0, es va anunciar el 2016. Segons The Information, el rellotge de Facebook portaria connectivitat telefònica i no necessitaria estar connectat al mòbil. El rellotge de Facebook entraria en un competit mercat en el qual destaca l'èxit de l'Apple Watch amb marques com Samsung, Huawei i Xiaomi amb els seus propis models i Google, que també ha entrat amb l'adquisició l'any passat de Fitbit, que ha passat de les seves exitoses polseres d'activitat a desenvolupar també smartwatches. Europa busca dones astronautes per viatjar a Mart. Es busquen voluntàries per viatjar a Mart. Aquest podria ser el resum de la nova convocatòria a la recerca d'astronautes que ha anunciat l'Agència Espacial Europea. Busquen sobretot dones a causa de la sagnant falta de fèmines. Una sola dona entre els 7 astronautes en actiu i tan sols 2 més des del començament del programa a finals dels anys 70. És la primera vegada en 11 anys que l'Agència Europea obre una convocatòria pública com aquesta. Les tres destinacions principals seran l'Estació Espacial Internacional, la Lluna i, molt més endavant, Mart. L'agència busca candidats amb un màster i uns 3 anys d'experiència en ciències naturals, medicina, enginyeria, matemàtiques, informàtica o pilots militars de proves. També és essencial ser ciutadà d'un país membre de l'ESA o d'un estat associat, saber anglès i un altre idioma addicional,
està preparat per treballar a deshores i mantenir la calma sota pressió. A més, per primera vegada obre una convocatòria addicional per a persones amb discapacitat, els paraastronautes. La convocatòria s'obrirà el 31 de març i es tancarà el 28 de maig i es farà a través del web d'ocupació de l'agència. Cristoforetti és l'única dona en el cos d'astronautes europeus i la dona número 59 entre els més de 530 astronautes que han volat fins a la data a l'espai. Només hi va haver una cosmonauta europea abans d'ella, la doctora francesa Claudie Hainet, que es va convertir després en ministra d'investigació del seu país entre 2002 i 2005. Photoshop identificarà fotos manipulades. Adobe ha anunciat el llançament d'una versió beta per Photoshop que detectarà quan una imatge hagi estat manipulada. La funció, que serà voluntària, permet als editors de fotos agregar informació detallada a les imatges que es comparteixin online. Aquestes dades aniran molt més enllà dels detalls bàsics que actualment tenen les fotos i podrà incloure qui la va crear i on, una miniatura de la imatge original i dades sobre com s'ha modificat. Amb aquesta nova funcionalitat, Adobe pretén lluitar contra la desinformació i les fake news. A més, creuen que l'atribució de les imatges als seus creadors permetrà també augmentar la seva exposició i reconeixement. Adobe no serà la primera en intentar popularitzar un mètode per fer que la veracitat dels mitjans augmenti. No obstant, pot tenir més possibilitats d'èxit que altres degut al seu abast, ja que, segons la companyia, més del 90% dels professionals creatius utilitza Photoshop i 23 milions de persones Behance, una xarxa social propietat d'Adobe per compartir treballs creatius.